Benvinguts al debat de comunicatur.info, portal dedicat a la informació turística que a partir d'avui tindrà aquest espai televisiu cada 15 dies, un temps dedicat a conèixer la situació actual del món del turisme. En el nostre programa tindrem cada 15 dies un convidat que es dedicarà a respondre algunes de les preguntes claus de quina és la situació del turisme, de quin pot ser el futur d'aquesta indústria importantíssima pel nostre país. També s'incorporaran en el nostre programa convidats, col·laboradors dedicats al periodisme, dedicats a les assessories turístiques, en definitiva, professionals amb una contrastada solvència, que el que faran serà contribuir a un debat perquè tots nosaltres tinguem més clar com es mou aquesta indústria. La Carme Gasull, totes les setmanes, serà l'encarregada de facilitar-nos dades i d'introduir-nos en el que és el perfil, la vida professional del nostre convidat. Carme Gasull, benvinguda. Moltes gràcies.